Tot i les circumstàncies actuals, el Festival Eivissa Jazz ha aconseguit sobreviure enguany. La cita, això sí, acurça la seva durada i passa de 5 nits de concerts a només 3. En total s'han planificat 5 concerts, amb 250 entrades per cadascun d'ells i l'obligatorietat de dur mascareta. L'encarregat d'inaugurar aquesta 32a edició va ser el compositor i saxofonista de renom Ernesto Auriñac, qui va presentar el seu treball experimental Plutón, acompanyat de 9 músics més sobre l'escenari. Es un ensemble de 10 músicos con una instrumentación especial, por esto de que tiene instrumentos que se suelen utilizar en el ámbito del jazz y instrumentos que se suelen utilizar en el ámbito del clásico. Y esta es la primera vez que presento una música completamente mía y un proyecto propio, entonces claro, me hace muchísima ilusión. Avui, a partir de les 9:30, serà el torn de Pere Bujosa Trio, un concert que IB3 oferirà en streaming, i a partir de les 10:30 actuarà l'Eivissa Jazz Experience Quintet.